Cròtec d'Òtretam a Nuxe, presó minera. Segona part. Una història d'Slegna Soroxalp. Capítol 6. El vespre se li havia fet més llarg que mai. Després del canvi de torn dels miners, en retirar-se per descansar, Cròtec s'havia assabentat que un dels metges i 3 dels vigilants no convictes s'havien afegit a les desenes de víctimes de la letàrgia atípica acumulades a l'explotació, algunes vingudes d'estacions més petites. L'arribada de l'aerocomplex mantenia tothom encuriosit i ansiós del moment de rebre la Nuxe, però la malaltia desconeguda acaparava totes les converses i es desenvolupaven teories aterridores sobre aquella situació. Els presoners terranis no podien amagar la por a contraure aquella malaltia que els afectava d'una forma particular i s'esquivaven els uns als altres amb mirades reticents. Entre els lipaxians també hi havia converses i elucubracions, atès que una dotzena dels seus congèneres havien estat contagiats de la letàrgia. Uns deien que el motiu de l'afectació es devia que eren lipaxians engendrats per progenitors de planetes diferents, no molt usual, però que es donava més d'un cas. Els lipaxians eren de caràcter obert i confraternitzaven sense problemes amb les societats amb què tractaven, fins al punt de formar nuclis familiars amb components de comunitats ben diferenciades, encara que bípers com ells. Cròtec no havia assolit el descans esperat i s'havia llevat amb una pesantor en l'ànim que la feixugava. No es deixava colpir per l'adversitat, però allò que no veia, allò que no podia identificar, el trasbalsava, perquè no s'havia enfrontat mai a un enemic invisible. En començar el torn de guàrdia, Cròtec es va adreçar a l'esplanada vidriada on havia convocat el seu destacament. Estava compost, sobretot, de lipaxians equipats amb els cascs de suport respiratori per resistir la llarga estada a l'exterior que tenien prevista i, en aquella ocasió, armats amb fusells paralitzants per escapçar qualsevol intent de fugida. D'altra banda, ell ja no necessitava l'oxigen addicional per respirar. El seu cos s'havia habituat a la pesantor ambiental de Nuxe, tot i que no era una excepció, atès que 2 guàrdies i 3 expresoners reivindicats, originaris d'Òtretam, que formaven part del seu equip, estaven en les mateixes condicions que ell. Per rebre la nau, el cap de vigilància del centre s'havia reunit amb ells acompanyat del director mèdic i un assessor civil representant de la corporació minera arribat de l'Ípex, que Cròtec no coneixia. Se'ls veia incòmodes, amb la indumentària de complement que els cenyia els cranis, i Cròtec se sentia satisfet de la resistència dels seus homes, que no semblaven afectats per aquell complement dels uniformes distintius de servei, i també per l'orgull que li produïa la singularitat del sistema respiratori dels otretans que no necessitava de reforç extra. Tura 006 no es va fer esperar. A l'hora assenyalada, la forma de la nau, 2 estructures tubulars el·líptiques, una damunt l'altra, d'extraordinàries dimensions, malgrat la boira rogenca que s'estenia per tot, es va retallar al cel de Nuxe, apropant-se a l'explotació. Havia reduït fins a tal punt la velocitat que a Cròtec li va semblar que sustentava sense esforç en l'aire espès i enterbolit del planeta. Era tal com l'havia imaginada, més impressionant encara. Suspesa sobre la pista d'amaratge, va considerar que aquell transportador doblava o triplicava, fins i tot, la gran superfície exterior de la central minera. L'extrem vertical de l'estructura ni tan sols es podia distingir, degut a l'alçada
i a l'atmosfera pulsosa i tèrbola de Nuxe. Cròtec va instruir els seus homes i, tal com estava previst, es va formar un cercle impenetrable que protegia uns raigs situacionals provinents de la nau, els quals il·luminaven les 3 plataformes en les quals descendien una vintena de tripulants de Tura 006 amb abillaments de seguretat que cobrien el seu cos aïllant-los completament. A cada plataforma s'identificava un vigilant de la nau equipat amb els terribles fusells sònics. Un dels oficials havia apuntat la idea que aquells guardians eren androides espacials creats per defensar Tura 006 i el seu carregament, però ningú no havia confirmat aquella presumpció. De l'última plataforma, darrere l'equip de recollida, va davallar una figura de la mateixa alçada que Cròtec, que es va separar dels grups que es mantenien als elevadors i es va dirigir al director del centre, que s'apressava a rebre'l. Cròtec es va adonar que el subjecte, com ell, no vestia el casc auxiliar oxigenador. Sens dubte era un no tratar, la qual cosa es confirmava per l'estructura corpòria, l'alçada i la rojor del seu rostre. Les salutacions entre les autoritats aplegades per rebre la gran nau van ser esquerides i pràctiques. Un intercanvi de paraules i la missió que havia portat la gran nau a Nuxe es va posar en marxa. Els caps es van dirigir al túnel d'accés a l'interior que, excepcionalment, mantenia les 2 portes obertes, seguits dels membres de Tura 006 que s'encarregarien de recollir els malalts. Acompanyats de personal de l'equip mèdic que els esperava sota la volta vidriada, els nouvinguts es van endinsar a les instal·lacions on s'havien aplegat els afectats. Poc després, sortien conduint unes vagonetes on s'apilaven els taüts criogènics de supervivència en els quals hi reposaven els malalts. Una acció realitzada diverses vegades amb una escrupolositat extrema. Cròtec deambulava acompanyant el recorregut que feien els nouvinguts i supervisant els seus homes que, seguint ordres superiors, es mantenien d'esquena al corredor mèdic. Gairebé al final del trasllat d'afectats, dels que en va comptar més de 200, Cròtec va tenir l'oportunitat d'apropar-se a la darrera vagoneta i va poder contemplar un d'aquells desgraciats. Li va semblar reconèixer un dels metges que li havien col·locat el braç bioform quan va tenir el primer accident a les 66. Un terrani jove encara. El seu aspecte era tranquil. El cos no s'havia desmillorat, però els ulls es mantenien tossudament oberts i expectants. No podia deixar de mirar aquell rostre inert que semblava escrutar-lo. Quan l'últim dels malalts va ser evacuat, 2 de les plataformes de la nau es van replegar i les seves ordres van ser vigilar la tercera, que romandria operativa fins que l'home que havia descendit i que semblava una autoritat de Tura 006 abandonés Nuxe. La rotllana de seguretat es va concentrar en aquella plataforma, sobre la qual, però, un dels sentinelles de l'equip de transport es mantenia alerta per actuar si era el cas. Cròtec va observar el ponderat fusell sònic i, si el que li havien comentat era cert, en un segon podia acabar amb tots ells a la més mínima senyal d'actuació incorrecta. Al temps just de fer 2 voltes de supervisió, i Cròtec va sentir el seu nom. Provenia del dispositiu intercomunicador de què disposava tot el personal adscrit al perímetre exterior de la central, inclosa l'àrea aeroportuària. La veu li ordenava de presentar-se a les dependències del director de l'explotació. També l'informava que enviaven un substitut per fer-se càrrec de l'equip.
Mentre escoltava les instruccions, va veure com un dels oficials de seguretat del seu mateix rang es dirigia ja al lloc on es desplegaven els seus homes, per substituir-lo en el comandament de l'escamot de vigilància. Cròtec caminava sense pressa, però amb un cert neguit, perquè no aconseguia imaginar per què el convocaven. Havia complert el seu servei i no hi havia hagut incidents. Va travessar l'ample passadís hermètic, que havia recuperat la rutina habitual, i va esperar l'obertura de portes per accedir al pati interior de la planta. Tot semblava tranquil. Els guàrdies del mur deambulaven d'una banda a l'altra com si esperessin que succeís alguna cosa que trenqués la monotonia habitual. Al poblat Ofti no hi havia activitat. Va recórrer la distància que el separava de l'edifici dels gestors sense pressa. De forma excepcional, la volta vidriada estava gairebé neta de sorra. El cel tenia una lluminositat inusual i Cròtec va voler pensar que allò era com un presagi de que alguna cosa important estava a punt de succeir. Una cosa que l'afectava i que, per bé o per mal, frisava per conèixer. A la porta de l'edifici del director, un oficial el va apressar a dirigir-se a la sala gran, on l'esperaven, sense afegir més indicacions. Un dels vigilants li va obrir la porta en veure'l arribar. «Entra, Cròtec, només faltes tu». No va entendre a què es referia, però es va limitar a accedir a la sala. Allà s'hi va trobar el director parlant amb el representant de la corporació minera vingut de l'Ípex i amb l'home que havia vist baixar de Tura 006. A un costat de l'estança, 3 vigilants de la planta central, tots ells coneguts i contractats, restaven drets i en silenci. Es va quadrar davant els superiors i va esperar mentre parlaven entre ells. De fons va observar com una forta ventada escometia els grans finestrals com si volgués intervenir en la trobada. La pols vermellosa, aquella pols que no descansava mai, formava llengües de partícules de sorra que es movien com estols d'ocells, amb oscil·lacions indecises, i tanmateix la volta no presentava pòsits d'arena, com era habitual. La veu del director el va treure de cavil·lacions. «Cròtec, els teus companys ja han estat presentats al comandant Curtit. Ell està al front de Tura 006. En dir-ho, va assenyalar el subjecte que tenia a la seva dreta, el qual arribava just a l'espatlla i que restava immutable observant els homes que tenia al seu davant. Cròtec es va limitar a sentir i contemplar la vermellor coriàcia de les faccions del comandant, la corpulència de la seva persona i la brillantor dels petits ulls, foscos com els seus. La mirada del comandant Curtit el travessava com si tractés de llegir el seu interior. Es va mirar amb cura el comandant Curtit. Per l'aparença estava convençut que devia provenir d'Otretam com ell. No tenia res a dir, encara. El seu cap va continuar. Ja deus saber que alguns dels elements del personal de Nuxe han resultat afectats per una malaltia, la majoria, per no dir tots, de procedència terrània. L'aerocomplex també ha patit algunes baixes en el seu viatge que ha durat més de 2 dels vostres cicles i, malgrat que està gairebé al final del camí, necessita incorporar 4 homes en preparació i condicions físiques per substituir part del seu personal de seguretat. Tenim ordres explícites de la summa de facilitar al comandant Curtit el que calgui. La missió és prioritària. Jo he proposat que vosaltres 4 embarqueu a l'aeronau per incorporar-vos al cos de seguretat. Cròtec escoltava incrèdul aquella resolució. L'ordre era de sortir immediatament. No era una expedició d'esbarjo i entenia que, entre d'altres contingències,
pròpies de viatges d'aquell calibre, s'hi afegia el risc de contraure la desconeguda malaltia, atès que no es descartava que més comunitats en poguessin resultar afectades. Però per a ell, qualsevol cosa era millor que quedar-se en Uxe i estava disposat a acceptar. Llavors va sentir per primer cop el cap de Tura 006. La veu potent i acostumada a manar es va fer escoltar. El director considera que sou dels millors homes de la planta. Confio en el seu criteri, però us haig d'advertir que conec la procedència de dos de vosaltres, convictes ascendits, i a la meva nau no toleraré cap comportament irregular. Qualsevol senyal de transgressió de les meves ordres significarà la mort. Un advertiment precís i contundent, però a Cròtec no li importaven les condicions estrictes de Tura 006 o la perillositat de la missió. Volia abandonar aquell infern sense futur i se li havia presentat l'ocasió. Sabria aprofitar-la. La mirada que li va dedicar el comandant Curti no el va impressionar. Sabia com guanyar-se'l, o si més no, ho intentaria. El director del centre va ordenar als altres 3 homes la retirada i la preparació immediata per incorporar-se a la nau. Abans d'abandonar la sala, però, es va dirigir a Cròtec. Tu queda't. El comandant Curtic vol parlar amb tu. Va veure com els altres vigilants abandonaven el lloc. Va restar ferm, immòbil com un sentinella en plena guàrdia, mentre esperava conèixer el motiu d'aquella retenció. Heu escoltat el capítol 6è de la segona part de Nuxe, presó minera, protagonitzada per Cròtec d'Òtretam, un relat d'Slegna Soroksaw.